En nom ara del grup parlamentari de Junts per Catalunya, té la paraula el diputat senyor Narcís Clara. Gràcies, president. Conseller, membres del Parlament, convidats. D'entrada, expressar la meva convicció que hem d'estar satisfets d'aquest acord de principis de quatre grups parlamentaris que sumen més de dues terceres parts de l'hemicicle. Això no obstant, la reivindicació d'una agència de patrimoni natural no és d'ara. La seva creació és una reclamació històrica d'entitats, administracions i organismes vinculats a la conservació de la natura a Catalunya. En l'àmbit parlamentari, aquest compromís ve de lluny. Per posar una data de referència, i segur que no és l'única, ara fa 2 anys, i en una compareixença del conseller Rull, a qui aprofito per saludar, diversos grups parlamentaris van constatar que calia afrontar un dèficit estructural en polítiques de biodiversitat. No és, per tant, una aposta de partit, sinó de país. La connexió entre clima i biodiversitat és inqüestionable. Diversos estudis científics del grup intergovernamental d'experts sobre el canvi climàtic confirmen que s'han observat canvis en els ecosistemes terrestres i marins deguts a les alteracions en el clima que ha produït l'activitat humana. La preservació i restauració dels ecosistemes esdevé, per tant, una prioritat per a protegir la població sobre els efectes nocius d'aquesta realitat. El centre de la meva exposició serà una sola idea: la necessitat de la creació d'aquesta agència. I ho faré remarcant 4 aspectes principals. L'estat de la qüestió a escala internacional, a nivell local, és a dir, a Catalunya, les implicacions socials i, per acabar, el nostre model d'agència de patrimoni natural. Quina és la situació global actual? Les dades proporcionades pel Conveni de Diversitat Biològica de les Nacions Unides mostren que 34.000 espècies de plantes i unes 5.200 d'animals estan en greu perill d'extingir-se en tot el planeta. A Europa, el 42% d'espècies de mamífers i el 15% d'ocells estan amenaçades. I podríem seguir, però les que els he presentat són suficients per tal que ens fem una idea de l'abast de la qüestió. En aquest context s'han acordat diversos documents en l'àmbit internacional que marquen les polítiques comunes i les estratègies consensuades per un gran conjunt de països. Des del Conveni sobre la Diversitat Biològica de Nacions Unides, els objectius d'AICHI de 2010 i l'estratègia de la Unió Europea sobre Biodiversitat 2020. Aquestes polítiques fan referència a les causes de la pèrdua de la biodiversitat per tal de definir accions que la salvaguardin i la millorin, a la promoció de la sostenibilitat en totes les activitats humanes, a fomentar els efectes positius de la biodiversitat en les poblacions humanes i a fer-ho possible mitjançant una gestió eficaç del coneixement. Aquests objectius representen reptes que no podem defugir. En depèn el nostre hàbitat, la nostra salut i el nostre benestar en general. La situació geogràfica de Catalunya fa que sigui un país amb un excepcional patrimoni natural, com ja s'ha indicat, que inclou una gran biodiversitat. Hi habiten més de 400 espècies de vertebrats, 10.000 d'invertebrats i més de 4.000 plantes superiors. En comparació a països de la nostra mateixa àrea geogràfica, voldria comentar que per unitat de superfície, Catalunya té 12 vegades més hàbitats d'interès comunitari que Espanya, 6 més que Itàlia, 13 més que França i 15 més que Alemanya. Aquestes dades, i aquí coincideixo amb el diputat Ferro, no han de ser interpretades com una mostra d'orgull patriòtic. Ans al contrari, el que impliquen és una gran responsabilitat política i social per a la seva conservació. Les darreres dècades han estat dedicades a protegir grans extensions del territori català. En l'actualitat, el 32% del territori es troba protegit pel Pla d'Espais d'Interès Natural. Alguns d'aquests espais han estat ordenats i es beneficien d'una bona gestió, però cal millorar la gestió de tot el conjunt, perquè Catalunya no escapa, com és natural, a la tendència general de pèrdua de diversitat biològica. Catalunya també ha definit la seva pròpia estratègia, evidentment en concordància amb la internacional, com ha de ser, i el govern va aprovar el juliol de l'any passat l'estratègia del patrimoni natural i la biodiversitat, on s'especifiquen 6 àmbits d'actuació
que no cal que remarqui en aquest moment, crec, perquè van des de aspectes purament ambientals a altres molt relacionats, diguéssim, amb aspectes socials, i que han donat lloc a 16 objectius estratègics amb visió del 2030, 30 operatius i 85 línies d'actuació. Consegüentment, Catalunya disposa d'un document marc amb uns objectius clarament definits i referenciats que li permetin orientar la política governamental en la direcció adequada. Quines implicacions té el patrimoni natural, la seva degradació i les polítiques de conservació i millora? Crec que es poden simplificar en tres eixos: l'econòmic, el sanitari i el coneixement, l'economia, la salut i el coneixement. Els aproximadament 10.000 quilòmetres quadrats protegits aporten més de 2.500 milions d'euros de beneficis anuals en forma de serveis ecosistèmics, com ara la fixació del carboni o la contribució al cicle de l'aigua, que generen més o menys 10 vegades més els euros que s'hi han invertit. La protecció de la natura no és cap càrrega, al contrari, és una oportunitat per a la millora del benestar i el desenvolupament econòmic. Si pensem en termes de salut, la pèrdua de biodiversitat posa en risc la provisió de serveis ecosistèmics que són bàsics per a la salut i el benestar de la societat. Així mateix, provoca que es redueixin les oportunitats de les interaccions en la natura, les quals estan relacionades amb el nostre benestar. Hem d'obtenir molta més informació de base, relacionat amb el coneixement, que consideri molt més vincles entre biodiversitat i salut. D'aquesta manera aconseguirem una millor i adequada presa de decisions. Estudis recents han demostrat les interdependències entre natura, biodiversitat, canvi climàtic i salut, així com també els múltiples beneficis mutus que promoure la conservació de la natura té per a la salut i el benestar dels éssers humans. No és cap casualitat que diverses universitats catalanes, col·legis oficials i centres de recerca col·laboressin en l'elaboració de l'estratègia del patrimoni natural i la biodiversitat de Catalunya. En realitat, és la demostració que és necessària la implicació a gran escala del coneixement en la recerca de solucions. Aquest és un dels reptes que assumeix el Pacte Nacional per a la Societat del Coneixement que està desenvolupant el govern. I ara passo al quart eix dels quatre que havia anunciat en un principi. Quin model d'agència defensem? La creació d'aquesta agència constituirà, conjuntament amb l'ACA i l'ARC, el triangle d'agències mediambientals de Catalunya. La seva activitat ha de comportar que la protecció de la biodiversitat s'abordi de forma integral i amb plena capacitat executiva, seguint el model dels països capdavanters d'Europa. Quines característiques, en aquest cas, quins avantatges creiem que aportarà la creació d'aquesta agència? En primer lloc, les característiques principals de la gestió del patrimoni natural són la biodiversitat, la diversitat de figures de protecció i l'heterogeneïtat de sistemes i agents implicats. Conseqüentment, cal treballar en un entorn complex que precisa d'una adequada coordinació i alta capacitat d'execució. El fet de ser una entitat independent amb personalitat jurídica pròpia li atorgarà una estructura temporal sòlida i estable, amb un organigrama durador i robust, de manera que les polítiques de conservació siguin coherents i sostingudes en el temps. Un altre dels seus trets principals ha de ser la seva autonomia. Aquesta és absolutament indispensable per actuar amb agilitat en la presa de decisions, concentració de recursos i elevat potencial de resposta. La rigidesa del règim de la funció pública no garanteix una gestió àgil i eficient dels recursos humans en certs àmbits complexos com el que estem tractant. L'estructura de l'agència ha de garantir que la gestió dels seus recursos humans s'orienti a la pluridisciplinarietat, l'expertesa i la suficiència. Finalment, el darrer i potser el més important, el finançament. Els recursos de finançament provenents dels pressupostos de la Generalitat, l'agència sumarà aquells que li siguin propis, com per exemple els que puguin provenir del Fons de Patrimoni Natural i d'altres ingressos derivats de la seva activitat. La finalitat és apropar-nos al finançament de què disposen els països més avançats en la protecció i gestió del patrimoni natural, donat que fins a l'actualitat la política de patrimoni natural no ha disposat del finançament adequat. En resum i sintetitzant l'exposat,
En primer lloc, disposem d'un marc internacional que ens dona un model referencial en el qual el govern ha ajustat l'estratègia catalana a partir de la realitat del nostre patrimoni natural. En segon lloc, el nostre model es basa en el coneixement, fet que jo considero fonamental, amb l'objectiu de protegir i millorar el nostre patrimoni natural per tal que n'obtinguem tant beneficis econòmics com en salut i benestar social. En tercer lloc i darrer, la constitució de l'Agència del Patrimoni Natural és l'eina, l'instrument sòlid, àgil i eficient que necessita la societat catalana per aconseguir els objectius que reclama. Moltes gràcies, president. Moltes gràcies, diputat.